Hola, bones! Tornem a Tower of Tanks en català i aquesta vegada doncs jugarem aquí uns quants tanks. Jo, com molta gent, el que solo fer cada dia, o quasi cada dia, sol ser els per 2 i per 3 o per el que hi hagi. En aquest cas, bueno, ara aquests són els tancs que tinc, que s'han de desenvolupar, que encara no els tinc d'èlite, diguéssim, exceptuant alguns, per aquí tinc un parell o tres que són així d'èlite. Dos només, aquests dos? Sí, aquests dos només. Però la resta els haig d'anar desenvolupant i tal. I sempre vaig fent, doncs, els per 3 i els per 2, com molta gent crec que fa, i com jo sempre recomano fer, doncs, almenys quan esteu iniciats en el joc, doncs, sempre cada dia dedicar-se a fer, doncs, uns quants per 2, uns quants per 3 dels tancs que esteu, doncs, desenvolupant, no? Passant de tir i tal. En aquest cas farem aquests d'aquí, els soviètics, crec jo, perquè tinc ganes de tornar a fer un... de jugar amb aquest arti, i així de passo gravo i tal. I així es veu una mica, que l'arti aquesta, penso que no he fet cap vídeo d'aquesta artilleria, i tinc quatre coses a dir perquè m'està agradant bastant. Anem si ens surt una partida una mica justa, i tenim sort amb els trets i totes aquestes coses, i l'RNG, bueno, tir 8. Bé, la bo de l'artilleria és que almenys si sortiu fora de tir, teniu l'opció de també fer mal bastant, perquè... A més, hi ha el TBP i tancs d'aquests així fluixets que de seguida els penetres. Ah, pot estar bé, aviam si tenim sort i tal. Però això, no? Les artilleries sempre, encara que sortiu a tirs alts, sempre podeu fer mal, encara que dispareu a un mouse. Bé, aviam, també depèn una mica, no? De un tir 6 contra un mouse, pues, lo mismo no, però amb un tir 8, per exemple, contra un artilleri tir 8 contra un mouse, li pot fer mal, tot i ser de la diferència de tir. Així que sempre es poden fer cosetes i sempre està bé. L'artilleria és interessant. A més, ara, ojito, que ara han obert ja el sandbox aquell, el server, un server de... Hòstia puta, ja estan tots com a pel cul. Fora del joc han obert com un servidor, un sandbox que en diuen, i allà és on faran proves de tancs i tal. Llavors tu podies invitar com una... invitar, no, tu podies acceptar, o sigui, perdó, enviar una sol·licitud, llavors si ells te l'acceptaven, llavors tu formaves part d'aquest sandbox, aquest servidor a part, independent, i podies anar provant tot el desenvolupament de tancs i, bueno, el que sigui que hagin d'anar fent els de Wargaming. Llavors ara es va obrir i ja s'han començat a veure, va, vídeos i tal. Hi ha un youtuber d'aquests bastant espanyol, famosillo de World of Tanks, que es diu Joac o no sé com es diu. La veritat és que no el segueixo, però sé que està liat amb aquests temes i va comentar en un vídeo quatre cosetes sobre això del sandbox. A més que va sortir tota una pàgina de World of Tanks, que comentaven, no?, els canvis que hi havia al sandbox i com és que... ficaven això, que traien allò, no sé què, i ara el tema de les artilleries les han retocat bastant. Si això es manté i ho fiquen en el joc, serà un canvi bastant important, eh? No només això de l'artilleria, sinó també unes altres coses de precisió, un tema de blindatge, no sé què, etc. Tot plegat, hi haurà canvis mecànics, fora ja de la mobilitat i les físiques, com ha estat veient, i el so i tal, bastant importants, eh? I a tenir en compte. Aviam com es reben en aquest sandbox, i depenent d'això, doncs, ho implementaran en el World of Tanks, en el joc real, o no. Ja veurem aviam com rutlla tot plegat. Ara, el que feien, una de les característiques que tenien a l'artilleria era que al disparar la bala no... hòstia puta, oh mare meva, quina preciositat, un TBP aquí. No he acabat de tancar, però si li foto un... oh! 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 Oh, shit, ho he dit, eh? Dic, el TDP aquest li podem fotre fort. Pum, insta-kill. Toma ja, xaval, mare meva. Això és injust? No! Però justament en el sandbox aquest deien que ara les artilleries... això no passaria, o almenys no passaria tant, no faries tant de mal en una artilleria, amb una artilleria, però... sí que, si hi ha més objectius i tu dispares, faràs mal a més objectius. O sigui, és més probable que facis mal a més objectius alhora, però és més difícil que facis molt de mal a un objectiu concret. No sé si m'explico, no? Hem implementat un canvi així interessant, realment poc creïble, perquè es veia allà en un vídeo aquest, es veia que ficaven... joder, bona.
es veia que fica que ficaven, per exemple, hi havia un mouse, no, per exemple, i una artilleria, no un mouse, no, un d'aquells, un escent, escent, es diu? Escent, el Tiger 3, no sé com es diu, escent, em penso, en fi, igual, un bitxarraco d'aquests supergrans amb molt de blindatge, etc, etc. A més que aquest tanc em veig que té blindatge espaciat, en fi, les seves coses. Cardava una explosió a 10 metres del tanc i li treia 200 o així de vida. Que dius, potser una mica és passar-se, perquè és un huevo de vida. Però jo què sé, ja s'espavilaran. Estava de costat, no, si l'arribo a tocar, mare meva, aquest tio ja ha viscut prou. Ui, el rebenta, el rebenta, el rebenta. Fora, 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 fora! Bum! Ui, ha fallat, perquè ha fallat, eh? Si no, aquest, el T-71, estava mortíssim. Hòstia, es pinta penya aquí. Seria interessant, ara que no es mou massa el tio aquest, fotre-li hòstia. Es pensa que està cobert. Que il·lus. Que il·lus. Acabo de destruir dos tirs 8, per cert, amb un tir 7, amb un tir 6, vull dir. No sé si això és un premi o algo. Good job, Mets, very good job. Això és ironia, se'n diu. O sarcasme, també, hi ha més paraules. En fi, doncs això que us dic, no? El sandbox aquest. Que pot resultar bastant interessant, però això, poc creïble, perquè, joder, amb un splash que facis mal a un tanc de tir 10, que té més blindatge espaciat i no sé quantes milers de coses, pues, poc creïble sí que és, no sé si m'explico. Vaja, hòstia, li estem fotent a la penya, eh? Joder, xaval. Però, ojito aquí. És interesting que ens fixem en aquests. I ara aquí tinc un dilema mental bastant interessant, que és, corro, me l'aspiro, com un covard, o què? M'acabem aquí, d'igual. Morirem com grans soldats. I ja està. El pitjor és que no sabrem quan ens estan atacant, perquè primer, o sigui, ens atacaran ells a nosaltres primer que no pas nosaltres amb ells. Dedueixo. A més que l'altre és un sanemil de merda, que també és, en fi, és de paper aquest tanc, ja ho sabeu prou si heu vist altres vídeos meus, perquè l'he comentat moltes vegades aquest tanc i... Vamos, aquest tanc et detecta ni estàs mort, ja, tal qual us ho dic, eh? O sigui, no hi ha més explicació, ni raonaments, ni lògiques, ni res, res. Està, o sigui, et detecten... Hòstia puta, a veure el que us deia, no? Que ja m'havien dit. Te rebenten quan et detecten i jo no me n'entenc... O sigui, primer m'havien de detectar ells a mi que no pas jo amb ells i ja està. I así sucedió. L'he de TTV, a més, fill de puta. Hòstia, hi havia un Istres aquí? No se m'ha pintat? No ho entenc. En fi. Bueno, da igual, no fa falta que marxi si ja està a la batalla. Què deia més? Ah, això, per això que us dic, no? L'artilleria. Doncs aviam si fan algun canvi més interessant. I fiquen... Fiquen... No això del tot, però algo similar, no? Algo que, o potser que no faci tant de mal. Amb un rang d'explosió bèstia. Però que... Mare meva, la partida, eh? Hòstia puta, xaval. Arribem a guanyar i no sé si trec classe 1 com a mínim. O sigui, tranquil·lament. Una llàstima, la veritat. Llàstima de partida, la veritat. També hem tingut sort. Algun tret ha anat molt, molt bé. Anem a fer un DS3, que sempre és divertit fer jugar amb aquest tanc. L'altra cosa que han canviat també és... Va, dels artilleris hi ha altres característiques, eh? Una és, per exemple, que la mira també ha canviat, ara és una que és molt similar a la d'un mod, que això, pues, va, ja, el que estan fent ara, no? Que estan implementant els mods aquests que van trobant, que són més populars i que la gent fa servir més, doncs els fiquen al WoT com a, diguéssim, com el joc estàndard que és, no? Sense mods. El tema, a part d'això d'aquesta mirilla, llavors hi ha... un tema d'un conflicte també que passava molt sovint a Wall of... Bueno, passava. Si ho canvien, deixarà de passar, però si no ho canvien, continuarà passant. Que és, quan l'artilleria dispara, alguns bons jans marquen l'objectiu, no?, que volen disparar. Per exemple, si tu ets artilleria, doncs marques. Jo, per exemple, en la partida anterior no ho he fet. Hauria de marcar cada vegada, aviam a quin tanc estic disparant. Hòstia puta, vaien callassos, no? Està bé, està guai, bien. Doncs això, hauria de marcar, doncs, amb qui estic apuntant, no?, i a qui estic disparant per prudència, perquè bàsicament si un dels teus aliats passa per allà i no veu que estàs apuntant amb aquell i acabes de disparar, doncs passarà per allà potser i li fotràs hòstia amb ell, o a tots dos, o et mataràs amb el teu company, o tindràs sort i només destruiràs en el tanc enemic, però bueno, en fi,
el risc hi és, no? I és una cosa a tenir en compte. Llavors ara el que han fet ha sigut canviar això també i hi haurà com uns avisos cada vegada que l'artilleria vagi a atacar amb un tanc o es vegi que va a disparar en aquella zona, etc, etc. Llavors clar, tu ja veuràs l'avís i diràs, ep, aquí hi ha artilleria que està disparant, millor doncs intentem no acostar-nos massa perquè no ens ha de pillar l'esplàs i tal. A més que ara amb aquest pedazo d'esplàs que tenen les artilleries que te toquen de 4 quilòmetres, pues tu diràs, t'acostes una mica i te rebenta. Però no te rebenta, és el que us dic, no te pots rebentar. El que fa és fer-te mal, però no tant de mal com abans. O sigui, ara serà bastant més difícil rebentar la penya d'un tret, però en canvi faràs més mal més vegades. O sigui, hi haurà trets que abans no feies mal i ara faràs mal, i hi haurà trets que ara rebentaries d'un cop i no rebentaràs d'un cop. En fi, coses d'aquestes que fiquen. I llavors hi ha el tema això de l'apuntat i la cierre retícula i aquestes coses que ara bàsicament el que volen suggerir amb tot això és que la gent jugui d'una manera menys camper, que s'atreveixi més a buscar la batalla, un joc més de prop, no? Coses d'aquest estil. I hi ha molta gent doncs, que a vegades se queda al fons de les partides, campejant, o fent una mica el que els surt del nabo. Ah, li he tocat massa amunt, massa angle, ara molt malament aquest tret. Doncs això, ara això, buscar això. El problema que jo hi veig aquí, a més que també, a part del tema de la precisió, també el que faran és disminuir la penetració a llargues distàncies. I no poca, per cert, eh? No poca penetració. Disminuirà un 30% la penetració a una distància, no sé si són 100 metres, 500 metres o quants metres, però bastant més del que us podeu semblar, del que us podeu pensar, perdó. Així que s'ha de tenir ojito amb aquestes coses. Jo això ho trobo una mica bèstia, però bueno. A més, el que us dic, no? hi hauria conflictes perquè hi haurà tancs. Hòstia puta, que cara d'aquest. Que està tot loco, que vol... Ui, no! No! Uf! Aquella és l'estrella de la muerte, ui. A veure si faig que me dispari aquí en el lateral i me bloquejo un cop de 1000, t'imagines? No, tranquil·lament me'l bloquejo, eh? Un cop de 1000, xaval. Una hostiassa de 1000. Anda, que estan aquí! Està bé. Està bé. Hòstia, que estic sol! I am alone! Joder, tio, algunes partides brutals i tal. Més m'enrotllo i no m'entero de no miro el minimap. En fi, pues això, no? Llavors hi haurà problemes en què tancs, com per exemple el Panther, com per exemple al meu entendre l'Object 416, com per exemple, jo què sé, inclús la 25 també es veurà afectat. Tancs d'aquest tipus que realment no tenen grans penetracions pel rol que haurien de fer, que és un rol doncs, més francotirador o més de llargues distàncies, almenys en certes situacions, no? Almenys en l'inici d'una batalla, per exemple, un Panther 2, no els tiris allà a primera fila, no sé si m'explico, tenen un rol més de distància, a més el Panther, que és una mica lent i tal. Què volia fer ara? Anem a fer un altre amb l'Arti, així de passo, aviam si podem fotre una victòria almenys. Per això, aquests rolls ara quedaran com danyats, perquè un Panther, no sé quina penetració té un Panther, però posa-hi uns, no sé, 200, no sé, realment no sé el canó que té. Penso que té 200 i alguna de penetració o alguna així, més o menys. No sé si porta el 8,8, el 88 mil·límetres. Vaja, posa-li 200, no 200, li treus un 30% pel tema aquest que us dic de la penetració que es disminueix a la distància i totes aquestes coses, li treus un 30% i això són 140. O sigui, penetraràs 140 a llarga distància. La penetració efectiva, diguéssim, serà de 140. 140, què fas amb 140 en una partida? Imagina que surts a tir 8 o tir 7 mateix, és que tir 7 mateix, a tir 7, 140, trobes vols quedar per allà i amb 140, jo no ho sé, perquè realment tampoc ara no sabria dir exactament els valors, però amb 140 jo crec que no penetres, una barrigueta d'aquelles, o potser sí, no ho sé, un guis potser sí, però en fi, infinits casos d'això, vull dir que no us he dit aquest l'IS, que tampoc sé exactament com va el tema, o una MX d'aquests, un M4 d'aquests, que en principi són de paper, però tenen un frontal una mica més dur. Tu que tens 200 mm de penetració, buscaràs fotre-li en el frontal perquè realment ja penses que bueno, penetrarà sí o sí,
però realment la penetració que tindràs serà de 140. Llavors, clar, 140 de penetració és puta merda. O sigui, no penetraràs a l'AMX ni de broma. Ni en sony, ni en somnis, o sigui, en fi, no sé. Per fortuna això encara no està al joc. És algo que ho hem d'anar mirant, aviam què tal. Jo l'únic que no m'agrada és això, el tema aquest de la penetració i aquestes coses. Si pilles un ISO 152, per exemple, que té 278 o no sé quants de penetració, llavors et dius, vale, ok, d'acord, s'accepta, però joder, amb tancs com un Panther o un R25 o bitxos d'aquests petitons que van fent, pues, és una altra cosa. Molt diferent, un Challenger, per exemple, un Challenger també, per exemple, tranquil·lament, té 171 de penetració, un tir 7, si li treus un 30%, ui, que hi anava, aquesta hi anava. Si li treus un 30%, de 170, què te queda? Cigüenya, li ha agradat l'artilleria, bona. No sé, sóc, aviam, sóc de números, però a vegades me bloquejo. 170 seria 30%, 0,3 per 17, això són 30, 40, 50, 51, pot ser? Fotrem-li aquí, aviam aquí. Si em veig que són 51, oh yeah, yeah boy, 51 de... Ara estava mirant els comentaris, 51... que és el tema. Tindràs 120 de penetració, més o menys, vale? Més o menys 120 de penetració amb un tier 7 també. Que vale, tens molta cadència, tot el que tu vulguis, però 120 de penetració? Really? En sèrio? Si et pot costar penetrar, jo què sé, un KB1 et pot costar penetrar. Hòstia puta, hi ha un petit per aquí, que carda aquest aquí. Collons carda aquest aquí. Ven aquí. Vine aquí, oh yeah, oh. Dios, quin gust em donen aquestes destruccions així a bocajarro, són boníssimes, m'encanten. Tornem a perdre, oi? No me diguis més. Què me dices? Tornem a perdre, oi? Viva la vida. Sí, ara és moment de pirar, eh? Ara és moment de pirar. Retrocedeix, nano. És moment de pirar. Bàsicament perquè ara ens estaran abordant a fons, tio. Els artillers heu de fer això sempre, anar-los movent en qüestió de... o sigui, segons com es mogui el vostre equip. Consell que us adon així com a detall de puresa. Perquè veus, ara us ve allà un pedazo bitxo i te rebenta. De tranquis. Ja no hi ha artilleria. Ah, sí, passa que no es veuen, perquè no se'n veu a mi, no al millor. Ara se'n va, l'artilleria, ara, ara, eh? Veus ara aquí, o si estigués apuntant aquí, es veuria que estic apuntant. No el dispararé perquè és un suïcidi disparant aquesta circumstància. Puc tocar dos dels meus, vull dir, fàcilment. Però, el que us deia, no? Que se veuria com un d'allò, un icon, una merda, que volguem dir que està disparant. Oh shit! Joder, els tancs aquests petitons de merda. No sabria... Hòstia, jo aquest no s'havia pintat, loco. N'he detectat dos. Amb una artilleria, sí. Com qui no vol la cosa. De guais. Oh, subniga. M'ha igual si me destrueixen ara. Ja, ui, ja està. Vivir para ver. O sigui, tenia l'obstacle aquell del tanc destruït. Tenia el... mira, tenia aquest tanc, el KBU aquest destruït. El meu aliat aquí. L'enemic que estava aquí, jo corrent, sense fixar objectiu, amb el canó aquest de la hòstia, disparo, passa pel mig del tret i li enxampo tot el guaznat en el T-67. Mare meva, xaval. Va, en fi, aquesta artilleria m'agrada molt. M'està agradant molt per dues raons molt senzilles. La primera és que fot bona hòstia, té 900 i pico, que és un bon dany per tir 6. Similar a la Hamel també em va agradar molt en el seu moment, és l'artilleria alemanya de tir 6. I també té, no, penso que feia també 900 o 6 de damage, molt bona. En aquest cas també el mateix. I a part d'això, la diferència que té la Hamel, o sigui, aquesta de la Hamel, és que aquesta és bastant ràpida. Li costa girar, això és veritat, la Hamel no gira tan lentament, gira més ràpid, però no li costa tant pillar velocitat, o sigui, en aquesta,
i anar ràpid. Ui, està moltíssim ja aquest tio, eh? Si et traquegen així, aquesta, està moltíssim ja. Ara només el que ha de fer és anar traquejant aquí. Et va disparant aquí, va traquejant i està moltíssim ja. Ui, gran error ha fet doncs l'UBK. Està moltíssim l'UBK ara. Uf! Gran error, l'han tornat a... està moltíssim. En fi, algú està moltíssim aquí, ja ho està veient. Algú sortirà moltíssim. Per això, no? La Hamel, per això, la Hamel no és tan... té més maniobrabilitat, per dir-ho d'alguna manera, però no té tanta velocitat. En canvi, aquesta té molta velocitat. I una artilleria és interessant perquè una de les característiques que us va millor tenir és gran velocitat per fugir en casos com aquest, no? Com aquest que estàvem vinguent, doncs fugir. I això es remarca, vamos, o sigui, és GG, està molt bé. Bàsicament, va aspirant, pilles els 40 km tranquil·lament, pim pam, i en un moment estàs amb els teus aliats en una altra zona. La pa és girar-te i això, però bueno, amb el gira d'embrague i aquestes coses pots millorar el tema una mica. Bé, doncs ja està. Està ja per la partida bastant feta. Ara el mataran amb aquest, està ja... amb una explosiva que li toqui, bé, està mortíssim ja. I una altra batalla de... bueno, de... interessant. Vaya partides, tu, vaya bazocazos l'he fotut en el... ara sí, veus, ara ja tinc un bon record de la sub-8, ja es pot quedar, no fa falta ja que ja me la puc vendre, si és el cas, ja me la puc vendre, sense cap remordiment. Ja he fet les bones partides que havia de fer amb la sub-8. I ja està. Una bona arti, sens dubte. Mira, 3 instakills. No, això és segador? No, això és maton. Podríem donar segador, penso que també són 3 o 4 kills, no? Algo així. Tercer, costa bastant arribar dalt de tot amb artilleries, eh? No és fàcil. Perquè com que el damage que feu no, en cap moment l'esteu assistint vosaltres, sempre sol ser dany que pillen l'assistència a altres persones, doncs és com dany pur, no sé si m'explico. I el dany pur no te pilla tanta experiència, no sé si tanta experiència. Bé, almenys guanyem pasta, tir 6, però bé, està bé. No està mal. Ja faré algun vídeo, alguna replay. Aviam si me surt alguna partida així més millorable que aquestes i faré alguna replay penjada comentant una mica el canal, com vaig fer amb el Crusader SP, que sempre m'agrada fer alguna. I ja està. Bé, per res, deixarem aquí el vídeo. Ja sé que ha sigut potser més curtet, no t'ho sabria dir, uns 20 minuts més o menys. I així, bé, he explicat una mica això també del sandbox. També milloraran el tema, bé, milloraran, retocaran el tema del blindatge. El que volen fer és que, bàsicament, s'anul·li el tema del campeo, no hi hagi tanta gent campejant, bàsicament perquè si ho fan tindran molt poc rendiment en el camp de batalla, els hi sortiran partides pues, molts de fallos, no penetraran bé, coses d'aquest estil. La segona cosa que volen fer és que el blindatge vagi bé, o sigui, el blindatge no, els tancs durin més, no sé què collons dic a vegades. Els tancs durin més i per tal de fer això doncs han retocat algo el blindatge, em penso, que sigui com més fort o que hi hagi més rebotes, en resum surten més rebotes costa més penetrar pues, a la penya, degut a això que us dic també de la falta de penetració a llargues distàncies. I per últim el tema de l'artilleria, que han retocat pues, aquestes coses que us dic, això de les plages i això. Aviam si al final què fan amb això, jo crec que estaran un any tranquil·lament, o inclús dos, o bé, potser dos ja no, un any tranquil·lament com a mínim, fent proves, mirant-ho bé abans d'implementar-ho en el joc. Crec jo, eh? No sé jo on van les coses aquestes, però jo diria que ha de ser alguna cosa així. Perquè jo no ho veig això ja ficat a la pròxima o al cap de dues actualitzacions. Va ser com algo com les físiques, jo crec, eh? Les físiques van estar-hi plaiant-hi un temps, allò, primera prova pública, mira aviam com funciona, segona prova pública, aviam què tal, no sé què, i al final, pam pam, ho van acabar implementant i, doncs mira, és el que ha sigut ara, amb alguns canvis i coses, però bueno, no està gens malament, al meu entendre. Aviam això que fan, si poden aconseguir doncs, trobar l'equilibri, aquestes coses, i fer que surti, bueno, que ho fiquin en el joc i que no sigui una pega per la gent, o que almenys doncs, estigui bé, sigui més just almenys, que l'artilleria sempre és una classe de tanc que l'han criticat molt. Jo realment no puc entendre-ho, no? Realment puc entendre-ho perquè he jugat partides, allò que te rebenta diguéssim, una artilleria al primer tret i dius, hombre, una mica injust, pues sí que és. Per això ara deuen fer aquests canvis tan interessants amb aquest tema. Llavors també una cosa molt interessant és que ara han classificat els tancs en diferents rols. Bé, classificat, realment aquestes classificacions ja existien, però no estaven com reconegudes. O sigui, tu deies, mira, aquest tanc és més d'assalt perquè pot passar així, no sé què, més blindat, no sé què.
coses d'aquest estil, no? Que tant canvies un franco, tot i ser tan lleuger, o tot i ser tan tan mig, té una funció de francotirador per aquestes característiques, no sé què, etc. Doncs ara el que han fet doncs, és classificar els tancs amb això, no? No sé si ara també ho ficaran en el World of Tanks i ficaran els tancs classificats de diferents maneres o com ho faran, però el cas és aquest, que també han planejat això. Hi ha alguns detalls i coses més que no, ara mateix no recordo, però en fi, us podeu passar per la pàgina del World of Tanks i ja està. De fet, això, aquest vídeo, no sé quan el penjaré. Això ja, penso que ja fa com un parell o tres dies que ha sortit. El penjaré demà o demà passat, diria, o sigui que farà ja com 4 dies o així que ja hauran tret la cosa aquesta del World of Tanks. En fi, igual, me callo ja, només volia comentar 4 coses, fer unes artis i res més, no he pogut fer cap per 3 al final, malauradament, però bueno, és el que hi ha. Doncs res, tu, despedeixo aquí i ja, doncs ens veiem. Vinga, doncs fins a la pròxima.